Que ja fa 2 setmanes que ha començat el curs. El curs passat vam celebrar l'última part del 50è aniversari de la Universitat Autònoma de Barcelona. Un dels projectes que vam fer va ser entrevistar a tots els antics rectors. Com a resultat d'aquelles entrevistes vam generar, mirem aquí a YouTube, vam generar 7 vídeos de mireu 40 minuts, mitja hora, 1 hora i quart, o sigui, és molta estona de vídeo això. Aquí el que necessitàvem, com que teníem tantes hores de vídeo i tan interessant, era una manera d'ajudar la gent a buscar allò que li podia interessar. Va ser un documental web. Què és aquest documental web? Deixeu-me, aquí entrem a la notícia, rectors i rectores. Doncs un documental web és això. Difícilment algú agafarà des del primer rector fins a l'últim i se'l mirarà d'una tirada. Difícilment no, és impossible, això no ho farà ningú. Doncs el que vaig fer és això, necessitava ajudar a la gent a explorar aquests continguts. I d'aquí ve aquest explorador, aquest documental web, que bàsicament, insisteixo, és una petita capa de funcionalitat al damunt dels continguts audiovisuals. Aquí dalt trobem un cercador i aquí hi ha les fitxes. Per exemple, aquest és el cercador genèric. Si fem una cerca dels diversos temes que van explorar els rectors i, per exemple, fem vaga d'estudiants, doncs mireu, aquí veiem cada rector com explica quelcom relacionat amb això. Per exemple, agafem en Ferran Sancho, cliquem, en clicar aquí saltem exactament al minut concret del vídeo on el rector parla d'aquesta qüestió. Va ser dura, no? Va ser dura sobretot perquè continuo pensant que no tenia cap justificació, no? Perquè els arguments eren... A la part inferior de la pantalla, com podeu veure, és vídeos relacionats. Aquí a la dreta es veuen tots els temes que va tractar el rector en qüestió. Per exemple, ens en tornem a l'inici, un segonet, i ens n'anem, per exemple, amb el doctor Pasqual. Si entrem amb el doctor Pasqual, un cop més es carrega la seva entrevista, el seu vídeo aquí, des de l'inici, que te'l pots mirar sencer, però si t'interessa pots explorar per temes, qüestions que el doctor Pasqual va dir, com per exemple ens en podem anar a la celebració del 20è aniversari. Cliques aquí i immediatament ja salta a la celebració del 20è aniversari. Quan un està... Sí. També veiem que just a sota del navegador hi ha un petit cercador que ens permet buscar paraules. Poso i senyor, i aquí tenim el sincrotró. Cliquem i ja ens salta la part del vídeo on parla d'aquest tema. Inicialment jo vaig plantejar fer-lo aquí, però hi vam fer uns estudis geotècnics per allà darrere del laboratori d'assajos, però ens vam trobar... Aquest codi, veureu a la part inferior del vídeo, és un codi completament obert i el que trobo interessant això, a més de l'obra, que estic molt content d'haver-la fet, amb la col·laboració d'en Lucas, d'en Xavi, i també ens van ajudar l'Anna i en Juanra, estic molt content perquè crec que això és un format. I en d'altres situacions en què em trobi que tinc moltes hores de vídeo, aquesta és una opció. Agafar-lo, indexar-ne la informació i permetre que la gent pugui buscar allò que més li pot interessar. Com us estava dient, a la part inferior del vídeo veureu l'enllaç al documental web, per si voleu veure, però a més veureu l'enllaç al GitHub, que és on hi ha el codi, i així podeu veure com es va fer aquest documental web. Bé, fins aquí el primer vídeo del curs.